Amunt. Marc, treballem aquí rectes, és perfecte la mida, tensos. Dos, una entrada fina. Fina. Uau. El punxador amunt. Neus, molt enganxadeta, molt, i molt a poc. Seguidet, però a poc, sense sang. Marc, ara va sobre Neu, entra la punxador, Núria, amunt. Ei, va, les mans un mil·límetre. Vale, Núria, està perfecte. Oli, Marc, la veure ara,